Ravachol pel canal del Tremolar. Si volem a nostra terra, respetem el medi ambient, que del Tremolar s'enamore quan mos visite la gent. Que este barri siga sempre l'orgull des que s'hi hem nascut, que és del terme d'Alfafar un raconet molt menut. Però que sàpien els valencians que fa temps fon important. Pel seu canal navegaven moltes barques transportant el planter per a sembrar l'arròs dins la marxant, pues no havia altre medi que les barques i el canal. Canal que va a l'Albufera, i per el que antigament navegava el Ravachol, que era barca correu de la gent. Des del port del Tremolar, el barquer que era el seu guia eixia molt matiner apenes naixia el dia. Però abans es reunia en gent d'este veïnat per a minxar fruita seca, galletes i un barrejat. Una mescla de licors que mataven el cuquet, mentre que amistosament raonaven un poquet. En la tasca de Ventura, actualment Casa Paco, canviaven impressions si passaven un bon rato. Comentaven l'oratge, si feia aire de llevant, si allò era tramuntana, ponent o vent de la mar. Però no s'entretenien, ja que esperava el treball i el barquer del Ravachol tenia que ser puntual. Pues transportava la gent i totes les provisions a les distintes casetes e infinitat de motors que havien en la marxal, enmig dels camps de l'arròs i al voltant de l'Albufera, eixe parc meravellós. L'eixida del Ravachol era a les 6 del matí, tornant entre dos clarors quan estava fent de nit. El recorregut que feia era des del Tremolar al poble del Perelló, que està molt prop de la mar. Eixe Ravachol portava, a part de les provisions, herba per als animals i notícies als motors. Eixia per la vesprada a les 5 del Perelló, i ell era per el canal el centre d'admiració. Alguna lliça botava dins de la barca a assustar, i el Ravachol alegrava als veïns i a la barrià. L'evolució de la vida ha fet que allò s'acabara, i el canal està penat com si algo mal li passara. Ell que sempre havia sigut com un pare lluitador que li ha donat als seus fills menjar, treball i calor. Avui ningú és per a pensar la tristor que té el canal, perquè per ell ja no passen les barques fins al palmar. Se sent brut i abandonat, ja no té eixa alegria que tenia antigament quan estava ple de vida. Ell vol ser port on descansen les barques ben arreglades, per a que els dies festius isquen per fer passejades, per a que la gent conega l'Albufera i la Marxal, el millor que té València dins del seu parc natural. Que si València, ciutat de la ciència i de l'art, té un port que és molt important, que és el port del Tremolar. Jo me sent molt orgullosa de viure en este racó i anime als valencians fent del poema un pregó. Que no queden en l'oblit i conscienciem a la gent que si volem a esta terra defengam el medi ambient, que les aigües de les sèquies no estiguen contaminades per a que els escolars realitzen les passejades, que disfruten del plaer, que és tocar en les dos mans l'aigua clara de les sèquies i l'aire pur respirar. Que ells exploren de menuts, de forma plana i sincera, lo bonica i majestuosa que és la nostra Albufera. Que quan siguen més majors, allà en la universitat, lluiten per la nostra terra davant de la societat. Que a mi m'embelesaria que apenes isquera el sol pel canal del Tremolar navegar al Ravachol. Molt bé, d'acord. Sí.